Buenos días y bienvenidos al Centro Cultural Mario Monreal de Sahagún. Bienvenidos porque vamos a vivir, y eso es algo que creo que todos tenemos muy claro, una jornada muy intensa y muy productiva a lo largo de toda esta mañana. Intensa en el sentido en el que vamos a adquirir muchísimas habilidades, herramientas y conocimientos que además nos van a ser muy útiles en el mercado laboral actual, y productiva porque bien sabéis que hoy aquí se van a producir importantes sinergias entre muchísimas empresas y muchos de los profesionales que ahora mismo estáis sentados aquí en esta sala. Empresas que están buscando ocupar nuevos puestos de trabajo y profesionales como vosotros que quizás hoy seáis el candidato ideal que estaban buscando. La ocasión, como bien sabéis, lo merece y por eso estamos hoy aquí. Y por eso queremos convertiros en los absolutos protagonistas de esta Feria Empleo Sahagún 2018. Es una iniciativa que se ha convertido en uno de los grandes puntales del programa de apoyo al empleo local. Un programa, como bien sabéis, desarrollado por Cámara Valencia y por la Diputación de Valencia, que cuenta con el apoyo del Ayuntamiento de Sahagún y cofinanciado por el Fondo Social Europeo. En breve, os iré contando todos los detalles del programa de hoy, todo lo que va a suceder, cómo va a suceder y cómo vamos a poder organizarnos de una manera, además, absolutamente libre. Vais a poder salir y entrar constantemente porque hoy es una jornada muy dinámica en la que sobre todo nos interesa que os marchéis con la mochila llena, insisto, de recursos, de conocimientos y por qué no de oportunidades laborales. Pero eso sí, permitidme que sea después de darles la bienvenida y por supuesto cederles la palabra a nuestros anfitriones. Muy buenos días, don José Vicente Morata, presidente de la Cámara de Valencia, don Quico Fernández, alcalde del Ayuntamiento de Sahagún, y don Emilia Altur, vicepresident tercer de la Diputació de València i diputat de l'àrea de Corporació Municipal. Benvinguts i bon dia. Bueno, buenos días y gracias por estar aquí, a los que participáis, a los ponentes, a las empresas. Hoy es un motivo de una demostración clara de lo que es la colaboración entre la Diputación, entre el Ayuntamiento y entre la Cámara de Comercio. ¿Y colaboramos en qué? Pues en generar economía, en generar riqueza. Vamos a hacer más de 220 actuaciones en la provincia de Valencia este año. Y creo que la Cámara, que tradicionalmente su función ha sido informar y formar a las empresas que ya están constituidas, ayudarles a tener una mejor formación y a salir al exterior, también cogimos el trabajo de ayudar a las personas como ha sido con el programa de garantía juvenil y como es el foro de empleo en el que estamos hoy. Creo que es muy importante el que a la hora de buscar un trabajo hay una serie de habilidades que seguro que hoy los ponentes os van a ayudar a clarificar, a tener presente estas formas de expresión que no son la saludable, la corporal, cómo se tiene que presentar, todo este tipo de herramientas y de habilidades que son muy importantes a la hora de buscar trabajo, que es el momento muy difícil para todos, muy complicado, pero necesario. Por tanto, que estoy seguro que va a servir para mucho para todos, van a haber más de 700 entrevistas, por tanto yo creo que la primera parte del trabajo se está haciendo, ahora toca que prestéis atención y que luego, por supuesto, seáis constantes, porque al final las cosas salen. Ahora es un momento que las cosas están funcionando, por tanto hay que aprovechar la situación y al final el que persevera, al final el puesto de trabajo aparece. Nada más, agradeceros una vez más que estéis aquí y que contéis con la Cámara de Comercio para cualquier cosa que necesitéis, podéis contar con nosotros. Muchas gracias. Gràcies, José Vicente, gràcies a la Cambra de Comerç, gràcies, Emili, a la Diputació també per el seu suport. Com diu el president de la Cambra, és un exemple de coordinació, de col·laboració entre administracions. I jo crec que José Vicente ha dit una cosa molt important. Al final, en l'objectiu de la política estan les persones. I les persones que, evidentment, necessiten tindre un nivell d'autonomia personal que passa, en primer lloc, per tindre ocupació. Feia uns moments estava comentant la situació en què ara es troba la nostra ciutat, la nostra comarca. És cert que hi ha hagut un canvi de cicle econòmic en el sentit que hem passat una crisi i una crisi que sobretot han pagat les persones. I per tant,
la situació actual ens permet ser una miqueta optimistes i buscar fórmules que superen els efectes tan devastadors que ha tingut la crisi. I per això tots els esforços s'han de bolcar en ajudar a crear ocupació, a crear riquesa. Però clar, les coses no venen del cel, no venen per atzar. S'ha d'estar treballant, s'han d'aprofitar les oportunitats. Hi ha moltes voltes que hi ha bones oportunitats però no tenim la preparació adequada. Mireu, en aquests moments en què a Sagunt s'estan instal·lant moltíssimes empreses en l'àmbit del comerç, en l'àmbit de la logística i de la indústria, una de les coses que més em preocupa és saber si realment, a banda de tindre una situació, per molt que la repetim, no va a saber-se millor, una situació geoestratègica, unes bones comunicacions, etc. Una de les coses que em preocupa i que més preocupen a les empreses és els recursos humans. I la veritat és que l'altre dia, visitant una de les empreses que ja està entrant en funcionament, Crau, que es dedica als envasos de begudes, us deia que els havia sorprès gratament el nivell de formació que tenia la gent de la nostra comarca. Precisament en això és en el que més s'ha de treballar, en els recursos humans, perquè si tenim una bona situació geoestratègica, tenim bones comunicacions, tenim una conjuntura econòmica favorable, però no tenim la formació de les persones, la veritat és que se perden moltíssimes oportunitats. I és per això que s'ha d'estar sempre treballant, s'ha d'estar sempre formant-se per a que aquestes oportunitats puguen ser aprofitades i per a que, a més, la nostra economia siga menys vulnerable i la nostra capacitat de crear ocupació més vulnerable a les crisis que indefectiblement es van afectar perquè, com tots sabeu, i els que tenen més edat, ja hem vist unes quantes. Per això aquestes jornades són tan importants, per a que tots i totes aprenguem què és el que hem de fer per aprofitar les oportunitats d'ocupació. Per tant, vos desitjo que aprofiteu molt bé aquestes jornades i que tingueu molta sort també. Gràcies. Sí, per la meva part i per la institució que representa la Diputació, com no podria ser d'una altra manera, evidentment agrair a la Cambra i agrair a l'Ajuntament de Sagunt l'aposta que han fet per aquest tipus d'actuacions. A vosaltres, homes i dones que esteu en la sala, o que anireu afegint-vos al llarg del matí, del dia, i a les empreses col·laboradores per fer realment, perquè sou el leitmotiv realment d'aquestes jornades. La gent que em coneix i que m'ha vist en algun moment participar, potser Vicent, que m'ha vist participar en algun foro més de la Cambra, jo tinc una frase que m'agrada sempre repetir, i és que des de lo públic jo considero que si la pólvora està inventada no cal malbaratar diners públics tornant a inventar-la. És a dir, si n'hi ha actuacions, si n'hi ha gestions, si n'hi ha foros que funcionen, és obligació de les institucions públiques, en aquest cas l'Ajuntament de Sagunt, la Diputació de València, no reinventar-les, no suplir-les, sinó millorar-les i aportar col·laboració, diners públics per a que siguin millor. I això ho dic perquè en un món d'on venim, del món de les empreses tradicionals, passant per el món de les spin-off, ara les start-up, estem molt sovint acostumats a escoltar paraules com incubadora, com acceleradora. A mi m'agradaria que una de les idees clau del dia, no només les presentacions que faran els ponents de després, sinó la pròpia mesa redonda que serà després, se n'aneu en una idea, i és el paper de l'administració pública com a incubadora, com a acceleradora, com a facilitadora de la gestió per a que pugui revertir també aquesta aportació de lo públic en lo privat i lo privat ho retorni a lo social. Per tant, esperem que sigui una de les idees que se'n tracten al llarg del dia. Agrair-vos la vostra presència i desitjar-vos, com ho han dit els meus predecessors, que sigui un dia profitós i que ha de prengar i se n'hi moltes ferramentes per a poder facilitar la vostra vida laboral. Moltes gràcies.